Hola, jo sóc el Guillem Miralles, que conjuntament amb la Tina Vallès coordinem i impulsem el portal web paperdevidre.cat, on cada 2 setmanes aproximadament publiquem un conte, cada 2 setmanes a la nostra pàgina web. Els contes estan ubicats en 5 seccions: el recuperat, l'inèdit, el trobat, l'avançat i el traduït. Amb la llibreria Sinúcia ja fa molt temps que col·laborem, especialment amb l'organització de la Nit de Contes, que és un esdeveniment que celebrem cada any a principis de juliol en aquest magnífic pati de l'Ateneu Candela, i sempre ha anat molt bé. Hem tingut la presència de destacats escriptors del país. A més, hem tingut sempre una actuació musical que posa la rúbrica i el colofó a la sessió. L'ambient és fantàstic i, de fet, aquest any 2020 teníem previst realitzar la 6a edició de la Nit de Contes i estem esperant a veure com es soluciona tot l'embolic generat per aquesta situació de la Covid, que ens obliga a mantenir la incertesa respecte a la celebració, el format. Ja us anirem comunicant tant Sinúcia com Paper de Vidre com evoluciona i si es podrà celebrar finalment aquesta edició, 6a edició de la Nit de Contes, el 10 de juliol. Per avui, a la Diada de Sant Jordi, ens fa molta il·lusió col·laborar amb aquesta iniciativa de la llibreria Sinúcia, que convida diferents persones a llegir contes i a llegir fragments de textos durant tot el dia. Nosaltres hem escollit un conte de l'escriptor Pere Calders, que vam publicar en el nostre portal fa uns 2 anys. El conte del Pere Calders estava ubicat a la secció El Recuperat i el va recuperar un llibreter, el Jordi Costa, de la llibreria Strogoff de la Garriga. Com sabeu, el Pere Calders és un escriptor que probablement coneixeu sobradament. A més, té una relació molt forta amb el conte. Ell era un gran escriptor de contes des del primer recull que va publicar, el primer Arlequí, quan tenia 24 anys, i altres llibres que ha anat publicant, com Cròniques de la veritat oculta, probablement el seu llibre més conegut, o Invasió subtil i altres contes. El conte que va escollir, de fet, el Jordi Costa i que llegirem avui es diu El desert, i, de fet, lliga molt el sentit, la temàtica, tot el que se'n desprèn amb la situació actual. Com tots els contes de Calders, allò inversemblant, barrejat amb els detalls quotidians i anodins, té una gran força. De fet, aquesta situació, no sé si és inversemblant, podríem posar-li molts adjectius més, sorprenent, caòtica, però els contes de Calders, amb això que fan de retratar l'insòlit de la vida, s'hi adiuen molt amb aquesta situació. Ja ho veureu, no us vull avançar perquè extraureu les vostres pròpies conclusions del conte, com trobeu alguns paral·lelismes que poden fer-vos recordar aquesta situació que estem vivint aquests dies. Sense més dilació, comencem a llegir el conte del desert. A la fi d'un mes de juny amable, aparegué l'espol amb la mà dreta embenada, marcant el puny clos sota la gasa. La seva presència, plena d'aspectes no coneguts abans, feia néixer pressentiments, però ningú no podia imaginar l'abast del cop que l'ajupia. L'expressió del seu rostre, que no havia suscitat mai cap interès, prenia ara l'aire de victòria plena de tristesa tan propi de les guerres modernes. El dia en el qual la seva vida sofrí el canvi no havia estat anunciat en cap aspecte. Va llevar-se amb el mal humor de sempre i passejava pel pis, del bany al menjador i del menjador a la cuina, per veure si el caminar l'ajudava a despertar-se. Tenia un dolor al costat dret i un ofec lleuger, dues molèsties que sentia, per primera vegada,
i que creixien tan de pressa que l'alarmà el desvetllar del tot. Arrossegant els peus i recolzant-se en els mobles que trobava, retornà a la cambra i s'assegué a la vora del llit per començar una agonia. La por va cobrir-li tot el cos. Lentament, la salut se l'infilava per l'arbre dels nervis amb l'intent de fugir-li per la boca, quan es produïa a temps la rebel·lió de l'espol. En el moment del traspàs, aferrà alguna cosa amb la mà i va tancar el puny amb força, empresonant la vida. El dolor del costat cessà i la respiració esdevingué normal. Amb un gest d'alleujament, l'espol va passar-se la mà esquerra pel front, perquè a la dreta ja la tenia amatent a una nova missió. La prudència aconsellava no especular en possibilitats massa diverses. Estava segur, des del primer instant, que una sola cosa valia la pena, no obrir el puny per res. En el palmell s'agitava lleument, com un peix petit o una bola de mercuri, la vida de l'espol. Per tal d'evitar que un oblit momentani pogués perjudicar-lo, adoptà l'artifici d'embolicar-se la mà i, tranquil·litzat a mitges, va traçar un pla provisional de primeres providències. Aniria a veure el gerent de la casa on treballava, demanaria consell al metge de família i als amics i procuraria anar posant el fet en coneixement de les persones amb les quals l'unien més lligams. Així fou la nova aparició de l'espol. Amb la cara transformada, un estupor tan natural no va deixar-lo més, caminava pel carrer amb la mirada absent. Els ciutadans, a despit d'estar acostumats a veure tantes coses, intuïen que aquella vena era diferent i sovint es giraven per mirar-la d'una manera furtiva. Avui a mig matí, el gerent escolta la relació amb un interès progressiu. Quan l'espol li diu que es veu obligat a deixar la feina perquè ja no podrà escriure mai més amb la mà dreta, replica: «No veig la necessitat d'anar de pressa. Això de vegades se'n va de la mateixa manera que ha vingut». «És definitiu», contestà l'espol. «El dia que desclogués el puny per agafar la ploma se m'escaparia la vida. Podríem passar-lo al departament de preparació i connexió de subcontractes de compra». «No». El gerent, que fa prop de 5 anys que espera una oportunitat per treure l'espol, es resisteix ara a prescindir-ne. Primer es mostra conciliador, després insinua augments de sou, sense comprometre's massa, i acaba cedint del tot. Podien acordar una ampliació de les vacances i anticipar-les. «No». «I com es guanyarà la vida?» «La tinc aquí, ara», diu mostrant el puny dret. «És la primera vegada que la puc localitzar i he de trobar l'estil de servir-me'n». Mentre surt del despatx, el segueix la veu del patró, que, encuriosit, li demana que no s'oblidi de tenir-lo al corrent. Una hora després, el metge de família escolta el relat amb una atenció freda. Està cansat de tantes històries de malalts, i va fent que sí amb el cap, formulant a intervals preguntes i preguntes perquè sí. «Tusses a les nits? Has tingut la diftèria?» I d'altres igualment impregnades de misteri. Al final, opina que es tracta d'una pertorbació de tipus al·lèrgic, prescriu un pla de nodriment i, de més a més, aplica a l'espol 500.000 unitats de penicil·lina. A punt d'acabar la visita, parla d'una escola suïssa per a incapacitats parcials, on ensenyen a escriure amb la mà esquerra en un període aproximat de 6 mesos. Altra vegada al carrer, l'espol sent l'encantament d'una nova importància que el revesteix. S'encamina a casa de la seva promesa i l'ho explica tot. Ell té d'antuvi una rauxa de sol·licitud maternal, s'intenta aplicar draps calents damunt la mà tancada i davant la negativa de l'espol a consentir-hi, diu que aquella vena és horrible i que li teixirà un guany per un puny clos, sense dits. La noia s'entusiasma amb la idea i es desentén de la presència d'ell. Crida a la seva mare i li diu: «Mira, a l'Enric se li escapava la vida i va ser temps d'agafar-la amb la mà. Ara l'ha de dur sempre tancada perquè no li fugi definitivament». «Ah! I jo deia que podríem fer-li una bossa de punt, d'un color suau, perquè no hagi de portar aquesta gasa». La mare hi pren un interès discret. «Sí», opina, «com allò que van fer per la Viola quan es va trencar la pota». Mare i filla inicien una part, l'espol, abandonat, se'n va, i l'acompanya fins a la porta, la remor d'unes paraules. «Punt d'arròs? No. Ull de perdiu? Tants punts i minvar, tants punts i minvar». Maquinalment, trepitjant la sorra invisible, l'espol se'n va a casa del seu millor amic. El troba i li explica el singular succés. I l'amic, mai ningú no sabrà per què, sent enveja
i li dona per parlar d'altres coses. Res, distreu-te. A mi sí que, pel maig farà 2 anys, va passar-me un cas realment extraordinari. Un dilluns, mentre enraona, pensa el partit que ella trauria d'una situació com aquella, i el marriment li va opacant la veu. Vet aquí un silenci trencat pel lavíssim oreix que ondula les dunes. L'amic fa veure que el tedi l'abalteix, i ni escolta el visitant, que tot anant-se'n diu: «És la vida, saps? Aquí, mira», i estén el puny i l'alça a l'altura dels ulls. Ara mateix la sento, com un grill. Si tanco els dits amb força, torna a començar l'ofec. Se'n va, perquè necessita respirar l'aire lliure. La ciutat és gran, i ell camina cap a l'est, de passada. Veu la botiga d'un llibreter conegut seu. El llibreter no és àgil d'esperit, i pensa. Després s'acosta a l'espol i amb l'índex estès li toca el puny. Fa mal? No. L'home entra de sobte en un estat d'exaltació. Amb el rostre il·luminat, agafa l'espol pel braç i explica: «D'un cap de segle a l'altre, tothom fa el que li sembla, però jo, si fos de vós, pujaria al terrat de casa, em trauria la bena i així que passés el primer vol de coloms obriria la mà». Quan torna al carrer, la solitud poblada li entela el cor. La plaça indicadora d'un òmnibus li recorda una adreça familiar i corre per atrapar el vehicle. Una germana de la seva mare habita una casa a prop del Parc de l'Est. És una dona vella, que es complau a viure rodejada de treballs de marqueteria, de mobles amb incrustacions de nacre i de parets entapissades de vellut vermell. La dama distreu els ocis fent fruites i sants de cera, que tanquen campanes de vidre amb peanya de caoba. L'Espol saluda la seva tia besant-li la mà i comença la relació sense més preàmbuls. D'antuvi, la senyora expressa un criteri tancat, aconsella deixar-se de beneiteries, treure's la bena i obrir immediatament la mà. Només d'avançar-hi en ben cobriment de cor. Inútil, un home ha de ser un home i fora. Què vols? Voldràs durar així? La vida s'ha d'orejar, i si la vas portant encofornada t'apagaràs com un ble curt, sense pena ni glòria. I riu a un posat seriós, tot estirant-se les mitenes. Treu-te la bena! Un raig de llum reprodueix un reflex rar en els ulls de la dama, i l'Espol coneix el primer miratge. A poc es va desembolicant la gasa, però quan ja té la mà lliure, el deixondeix el soroll d'un motor d'avió i emprèn la fugida. Sense la protecció de la bena, li augmenta la por latent. Prem els dits i, per estar més segur, es posa el puny a la butxaca. El vent, apagat per tothom menys per ell, alça la sorra, i l'Espol es protegeix mig cloent els ulls. Deixa un clap de palmeres a la seva dreta, travessa el parc i el comença a torturar la set. Camina enfonsant els peus i sent com li cruix la pell resseca del rostre. En l'erm eixut del seu pensament, petites llums s'encenen d'ací i d'allà i s'extingeixen de seguida. Li entra la nostàlgia de quan portava la vida sense sentir-se'n i la calor l'oprimeix. Una música llunyana li fa alçar el cap i veu la silueta d'una caravana de gent i camells que s'acosta. Sent que li estiren l'americana i en tombar-se troba la mirada esbalaïda d'una petita captaire. L'Espol, en plena desesperança, s'ajup i ho explica tot a la nena, demanant-li consell. Jo, diu ella, posaria el puny dins una gerra d'aigua i esperaria un somni sense temps. Una refracció inexplicable els volta d'ombres i l'Espol reprèn camí. En el paisatge desolat que li pertany, el simun fa anar revoltir les coses i les idees. Els camells s'acosten lentament i ell s'asseu per veure'ls passar. El so d'un timbal trenca la boira baixa de sorra i unes lletres vermelles ratllen les ninetes de l'Espol. Circ Don Amati, 3 pistes, 3, pròxim debut. Està a punt de deixar-se vèncer per l'ensonyament, mentre segueix la parada amb un lleu moviment de cap. Una trapezista rossa, muntada a cavall, li fa un gest de salutació amb la mà, ple de gràcia, i l'Espol correspon estirant el braç dret i descloent el puny. Un floc de color d'ambre s'escapa i ell, sobresaltat, intenta agafar-lo, però no ho aconsegueix. S'aclofa a poc amb l'angúnia inexpressable d'haver oblidat oberta una gran clau de gas. I ja està. Espero que us hagi agradat. Moltes gràcies a la llibreria Sinúcia i molt bon Sant Jordi per tothom.